Bona vesprada i gràcies per vindre als assistents i assistentes. Amb nosaltres tenim a Sergi Saladier, professor associat al Departament de Geografia de la URB, forma part del grup de recerca d'anàlisi territorial i estudis turístics, expert en energia i exdiputat de la CUP, actualment és professor associat al Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili, autor del llibre Conflicte entre el paisatge i l'energia eòlica. El cas de les comarques meridionals de Catalunya sobre l'impacte de les centrals eòliques a les comarques del Priorat i la Terra Alta. També ens acompanya Alejandro Gómez, tècnic de la Fundació Municipal València Clima i Energia i coordinador del seu equipament, l'Oficina de l'Energia de València. Aquesta iniciativa, impulsada pel sector públic, s'encarrega de promoure les comunitats energètiques a la ciutat de València. L'objectiu és empoderar la ciutadania perquè participen activament en la transició energètica, produint, gestionant i utilitzant energia renovable de proximitat. Es tracta de promoure una transició democràtica i justa, que no només descarbonitzi les ciutats, sinó que promoga la col·laboració energètica. Nosaltres som d'Irenergy, una xicoteta cooperativa formada per dos socis. El meu company és Robert i jo soc Pau Miralles. Ens vam conèixer estudiant la carrera d'enginyeria i després d'haver treballat a diferents llocs vam decidir crear aquest projecte comú en el que poder col·laborar millorant el medi ambient. Vam arrencar l'operativa en plena pandèmia. Un any després hem llogat una nau industrial amb perspectives de creixement. Ara, si us voleu anar presentant vosaltres mateixos i comentar un poc què és el que fareu. Li passo el torn a Sergi. Com soy jo, moltes gràcies per convidar-me a l'organització per muntar aquestes jornades, que penso que són necessàries, sobretot en aquest context de transició no només energètica, sinó de tot, pràcticament, i ho estem començant a veure aquestes últimes setmanes, aquests últims mesos, aquests últims anys, temes de canvi climàtic, crisi energètica, i inevitablement anem cap a aquest camí de la transició. Per tant, més enllà també de l'energia, les jornades obrim el debat amb altres temes que penso que són d'actualitat i necessaris, de generar, com a mínim, intentar generar aquest debat i a partir d'aquí veure com poden anar implementant totes les qüestions que surten tant d'aquest espai com d'altres similars. Com s'ha dit, jo dic Sergi Saladier, soc de Vandellòs, que és un poble que ens coneixeu de tot arreu de les nostres famoses avellanes, com sempre dic, i a banda per les nuclears també, i per tant el tema de l'energia sempre l'he portat visquent de forma molt directa, tot i que les nuclears del poble no es veuen, estan a 10 quilòmetres, però el context de municipi energètic fa que és un tema que sempre, vols que no, ho tens present. I acadèmicament i a nivell d'investigació, a nivell de tesi doctoral i després també a nivell professional, una de les qüestions que he anat treballant és, com s'ha comentat, l'impacte d'un cert model de transició energètica sobre els territoris fonamentalment rurals on aquestes centrals estan instal·lades, sobretot centrals eòliques, que són les que ara tenim molt presents o comencem a tindre presents, que es van començar a implantar fa uns 20 anys, que van quedar durades a partir de 2013 i que ara tornen a vindre, acompanyades aquest cop amb les centrals solars. I veure quins són els elements que hi va haver durant tots aquests anys d'implantació d'aquestes renovables, sobretot en el cas de Catalunya i de les comarques del sud de Catalunya sobretot, poder acabar concloent que és un model que no és positiu per als territoris, per una banda, que acullen aquestes centrals, i que tampoc és un model positiu per al conjunt de la ciutat, perquè bàsicament és un model molt concentrat també empresarialment i que sobretot recau en mans de les empreses elèctriques, sobretot, que ja controlen les nuclears, les tèrmiques, les hidroelèctriques i que ara també les grans han entrat a controlar i cada vegada volen més part d'aquest pastís renovable. Ja s'està veient en molts dels projectes que estan apareixent com són grans corporacions, ja directament empreses elèctriques o grans empreses de no ser elèctriques però no deixen de ser grans i també fons d'inversió. Llavors, veure com això repercuteix als territoris on estan implantats és una de les motivacions amb les quals vaig entrar a una tesi doctoral on vaig analitzar el conflicte entre el paisatge i l'energia eòlica, entenent el paisatge una mica com tot, el que passa en un territori, i, com s'ha dit, la meva activitat professional sobretot està vinculada al món de l'ensenyament universitari, on estic de professor associat allà
Geografia de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i a banda com a professional autònom tot últimament estic fent moltes feines de planificació o de veure quines són les possibilitats de transició energètica a partir de recursos autòctons i a partir de models d'implantació que siguin el més racionals i el més justos i el més democràtic possibles, calculant rendiments o aprofitaments solars i eòlics a escala, diguéssim, de nuclis urbans, la instal·lació de com queda, quina energia podria aprofitar instal·lant plaques a les taulades, als periurbans, dins de l'espai urbà, aerogeneradors o eòlica als entorns també periurbans, i casar això amb les demandes a nivell municipal. I també fent acompanyaments o assessoraments a institucions, ajuntaments, col·lectius, ja sigui nivell professional, i també després com a activisme col·laborant amb diferents plataformes en defensa del territori que sobretot a l'àmbit de les comarques meridionals de Catalunya s'estan movent històricament amb el tema de l'energia, però també amb altres temes que generen algun tipus d'impacte territorial. Una mica com a resum seria a el que em dedico aquests últims anys. Molt bé, m'escolta bé, no? Jo soc Alejo Gómez, vinc de València, de la Fundació València Clima i Energia, i primer de tot també agrair la invitació i agrair l'organització d'aquest esdeveniment i d'aquesta jornada, que per a nosaltres també és molt important per a poder parlar justament de com la transició energètica i com els projectes i les iniciatives que impulsem i que hem d'impulsar per a promoure aquesta transició energètica han de tindre a la ciutadania en el centre i han de tindre la ciutadania sempre present com a una part activa i la part més important d'aquesta transició. A València Clima i Energia, València Clima i Energia som una fundació municipal, som una fundació de l'Ajuntament de València, concretament treballem amb la regidoria d'Emergència Climàtica i Transició Energètica de l'Ajuntament. El nostre pressupost és municipal, encara que tenim també aportacions de projectes europeus i bàsicament acostumem a ser, o intentem ser la peça que uneix a l'administració pública amb la ciutadania. Llavors, molts dels projectes que impulsem des de la Fundació sempre tenen aquesta part d'implicar a la ciutadania, implicar el veïnat, i ser un poc aquesta unió entre les polítiques, estratègies de ciutat i la implicació i el canvi de cultura energètica que intentem promoure a la ciutat. Entre altres coses, el que fem és gestionar els equipaments ciutadans. Un d'ells és l'Observatori Canvi Climàtic, que és un centre d'educació ambiental on expliquem què és el canvi climàtic i causes, conseqüències que poden fer per lluitar contra aquest canvi climàtic, etc. On normalment fem activitats per a col·legis, instituts, grups i persones en general. I l'altre equipament és l'Oficina d'Energia, que actua com a punt d'assessorament únic per a temes energètics a la ciutat. L'Oficina d'Energia bàsicament és una oficina d'atenció ciutadana, però que cobreix qualsevol tema energètic. Intentem resoldre i acompanyar a la ciutadania en els projectes, en els seus dubtes, en els seus inquietuds i necessitats que tenen a veure amb l'energia i amb la transició energètica. Llavors, una de les coses que fem és impulsar comunitats energètiques, que ara entrarem, m'imagino, en el detall, però vaig explicar també alguna de les altres coses que fem a l'Oficina d'Energia perquè tingueu tota la visió genèrica. Bàsicament, treballem en 4 línies. La primera d'elles és defendre el dret a l'energia, és a dir, lluitar contra la pobresa energètica que existeix a la ciutat. Ho fem de la mà dels servicis socials de l'Ajuntament i d'altres ONGs socials de l'Ajuntament i acompanyem i assessorem a aquestes persones que tenen problemes per a pagar les seues factures o per a mantenir unes condicions de vida digna. Els ajudem un poc en el curt i mig termini a millorar la seva situació, amb un pla d'intervenció integral i personalitzat, amb una optimització de factures, amb una optimització dels seus hàbits energètics,
amb informació de les ajudes o del bo social o coses així que poden demanar i fent un cert acompanyament per ajudar-les. La segona part o línia que tractem a l'Oficina de l'Energia és el tema d'eficiència energètic, on bàsicament també assessorem a la gent, a la ciutadania, des de coses d'hàbits energètics i coses així com del dia a dia, de com estalviar energia a casa, fins a una part més tècnica de rehabilitació energètica, de reformes, d'equips de climatització, de les ajudes que existeixen, de les solucions tècniques, fem prediagnosis també de possibles reformes o de possibles millores que es poden fer als edificis i un poc intentar cobrir també el mateix assessorament, acompanyament a la ciutadania des de la neutralitat que aporta l'administració local perquè estiguen acompanyats i tinguin tota la informació per prendre les millors decisions. Una tercera línia és la part d'energies renovables, que és paregut a la part de rehabilitació energètica, on donem informació i acompanyament per a la gent de la ciutat que normalment vol posar-se plaques fotovoltaiques a casa i nosaltres els orientem, els donem també una estimació, costos, possibles ajudes, predisseny, empreses a les que poden contactar, etc. I és d'aquesta línia també on estem impulsant les primeres comunitats energètiques de la ciutat, que imagino que ara parlarem. I una quarta línia és un poc més transversal, que parlem temes d'educació energètica, és a dir, tot el que implica promoure una nova cultura energètica, treballar amb col·legis, amb instituts, amb associacions de barri, amb grups de consum, fer tallers, fer jornades, per explicar coses de l'energia, de factures, de tot el món, de tot l'àmbit energètic per anar introduint a la gent a aquest món. I més o menys això és el que fem a l'Oficina de l'Energia. No sé si entrarà en el detall del tema dels renovables o les comunitats energètiques o ho anirem parlant ara. Podem anar parlant ara sobre la marxa, ara n'ha acabat. Ara me sentiu, Ara? Sí. Està activat el micro? Sí, parla. A veure, ara sí. Vale. Bueno, com he dit antes, jo soc Pau Miralles, soc de Catí, i junt amb el meu company Robert, que és de Borriol, vam crear aquesta cooperativa. Tot va començar fa un any, a l'abril, que sé quan va començar el confinament. Jo treballava a Castelló, en una oficina tècnica, treballava d'enginyer, però no estava massa content i va vindre bé que me van despedir. Vaig quedar sense faena i en el paro que tenia, Robert està a Irlanda treballant, també va vindre cap a Espanya i vam invertir els xicotets xavales que teníem en crear aquesta cooperativa per intentar d'alguna manera aconseguir un treball digne per als dos, que no ho veiem ni un ni l'altre de poder treballar així i viure d'una manera digna. I al final, després de molt d'esforç, la veritat és que hem anat tirant avant, ha anat creixent la cosa dins de les limitats que de moment no són dos. I explicant un poc la nostra activitat, Dir Energy es va crear per d'alguna manera fer arribar a la gent l'energia solar d'una manera que sigui assequible, transparent, explicar-li molt bé a la gent sense intentar vendre-li la por de què és el que tindràs, què és el que no. També assessorar-los energèticament, sense lligar-nos a cap companyia elèctrica, de dir, esta és la que te pot anar millor, no, fem estudis, mirem bé què és el que li pot interessar millor a la gent i d'esta manera ens hem guanyat la confiança de bastanta gent i el que comentàvem antes d'entrar, que a base de boca a boca, sense voler-ho, se mos està anant un poc de les mans ja la cosa. Així que ens hem llogat una nau a Valldalba en la previsió de contratar alguna persona que ens pugui ajudar dins de poc. I en
seguim avançant en la xicoteta empresa. Què més? La nostra proposta va començar en la idea de poder reaprofitar bateries de cotxes elèctrics en les instal·lacions. El que vam fer és aconseguir bateries. És difícil aconseguir bateries que estan sanes, bateries que retiren, perquè normalment les reutilitzen des de les mateixes marques, però aconseguir bateries de cotxes sinistrats i demés, desmuntades, quedar amb les celdes que valen, les que no descartables, reciclables, però les que siguin prou vàlides, aprofitar per poder fer instal·lacions d'autoconsum als habitatges, d'esta manera poder crear una economia circular. Ara mateix tenim un poc verd de l'assumpte perquè la veritat és que és difícil trobar bateries encara, poc l'any ne venen més, però i ara ja, una vegada tinguem la nau també més en marxa, ja podrem tindre un lloc on poder fer les proves, on poder comprovar que estiguen bé, allí unes plaques, uns inversors per poder fer... Bàsicament anar fent proves fins que aconseguim tindre una idea de desenvolupar i poder aportar-ho al públic. I bueno, bàsicament aquesta és la nostra premissa. Intentar, com sempre, des de la màxima transparència a la gent i poquet a poquet anar avançant en la cooperativa. I ara passarem ja al que és el panell, en algunes preguntes que teníem així preparades. I bé, vaig a començar. El canvi climàtic és un dels temes de major actualitat per les múltiples advertiments de científics i organitzacions ecologistes. També per l'evidència que ja comencem a veure els primers efectes clars d'aquest canvi. El canvi de model energètic és un dels punts clau per aconseguir frenar-lo. Quins penseu que són els principals reptes de la transició energètica? Comença tu, Sergi? Bé, jo penso que el principal repte és no discutir jo avui en dia que la transició energètica s'ha de fer, per tant, el que no és discutible, fins i tot les grans multinacionals ja veiem que estan anant cap aquí també, per tant, ja no hi ha cap discussió i a part, com sempre diem, jo no conec a ningú que estigui en contra de les energies renovables ni en contra de la transició i per tant és un tema que el tenim resolt, no? Que és que hem de fer la transició energètica. El tema clau per mi és com i qui farà aquesta transició energètica. I llavors, aprofito aquesta primera pregunta, el primer punt, per posar damunt de la taula els elements que a mi justifiquen que la transició energètica, tal com s'està pujant, tal com ja s'ha començat a impulsar aquests primers anys i tal com la plantegen ara molts territoris, no és la més adequada per fer aquesta transició. És a dir, estem ara mateix en un debat a molts territoris en el qual, ja dic, el debat no és el què, sinó com i qui farà aquesta transició i està ara qui l'està fent i com s'està fent, doncs són fonamentalment això, grans corporacions a través de grans projectes que estan situats preferentment a llocs llunyans dels llocs de consum d'aquesta electricitat generada per aquestes renovables. Per exemple, en el cas de Catalunya estan ubicats en municipis a més molt petits, en 80% dels casos les centrals eòliques estan en municipis de menys de 1.000 habitants, factor que des del meu punt de vista explica un factor de localització tant o més important que el propi recurs eòlic. Llavors van a buscar també uns determinats perfils de municipis on hi hagi poca gent, on aquesta gent sigui molt gran, si pot ser, envellida i que siguin pobres, és a dir, que tinguin poca activitat econòmica. Llavors, a canvi de poc, se'ls acostuma o se'ls vol convèncer, a 20 anys se va aconseguir bastant, ara ja està més en discussió això, se'ls convencia per acollir-se en aquestes grans instal·lacions. Això provoca normalment una concepció de projectes en uns determinats llocs, per exemple, en el cas de Catalunya tenim un 50% de tota l'eòlica està a la província de Tarragona, una sola comarca com la Terra Alta té el 25% de totes les centrals eòliques de Catalunya, en el cas, per exemple, del País Valencià, veiem com zones dels ports, per exemple, o la zona de Cofrents i Llora, tenen també concentracions bastant elevades, que a més és un model que està, com he dit, molt controlat per grans
60% de totes les eòliques estan en de 5 empreses, les 4 de la patronal elèctrica, l'Endesa, Naturgy, Iberdrola i EDP, més Acciona. Aquestes 5 empreses elles sols controlen el 65% de tota l'eòlica i volen continuar acapant cada vegada més percentatges, si poden, no? d'aquesta energia renovable. I aquest model, no? de grans centrals controlades per poques empreses situades en dels llocs de consum, generant moltes vegades concentres territorials, no acaba d'aportar massa res en aquests municipis que les acullen. Un estudi que vaig poder fer fa ja 7 anys o 8, per encàrrec d'un ajuntament de les Garrigues, vam poder veure quin era l'impacte sobre els pressupostos municipals de les centrals eòliques de Catalunya i vam veure com les empreses revertien únicament un 3,4% del que facturaven aquestes centrals als ajuntaments. A nivell laboral, generen un impacte laboral pràcticament menys d'un 1% de la població ocupada d'aquests municipis eòlics treballen en aquestes instal·lacions, ja que com que estan controlades per grans empreses, doncs s'acostuma a tindre els manteniments encarregats també a les empreses grans sovint, no? que fan ruta per tota la geografia i quan va aquell poble doncs estan una setmana, 3 dies, 15 dies, depèn de la feina que hagin de fer i marxen, allà no hi treballa pràcticament ningú. I la conseqüència d'aquest escàs i impacte socioeconòmic, laboral en aquests territoris provoca que aquells problemes estructurals que té aquest món, com hem dit, sobretot rural, no? que acull aquestes centrals, o s'hagi fet acollir, no permet canviar aquests problemes estructurals. I fonamentalment, fa 20 anys jo me'n recordo doncs, com des de l'administració pública, des de les empreses, explicava als ajuntaments que gràcies a aquestes instal·lacions doncs, veurien diversificada la seva economia, veurien com deixarien de perdre població, com tindrien més llocs de treball, etc. 20 anys més tard se veu com això no és cert. No? En el cas de Catalunya, en els últims 10 anys, el 80% de municipis amb centrals eòliques ha perdut població. No? Per tant, demostra com no té un impacte positiu en aquests territoris des del punt de vista estructural, més enllà de que pot solventar alguns problemes financers, pot ajudar a millorar una mica els pressupostos municipals, fins i tot hi ha ajuntaments que han duplicat el pressupost des de grans centrals. Però clar, estem parlant de municipis tan petits que potser han duplicat sobre pocs, no? Sobre 100.000 euros, els 1.000 euros ara en tenen 300 o 400.000, que us han duplicat el pressupost efectivament, però com comprendreu, amb 300 o 400.000 euros no pots fer tampoc massa coses, per tant, aquells problemes que tens els continues tenint. Catalunya, he de dir que un 80% de municipis amb centrals eòliques han perdut població aquests últims 10 anys. Us he dit, la Terra Alta, la comarca amb més concentració eòlica, és la comarca que ha perdut més percentatge de població a Catalunya els últims 10 anys també. En el cas del País Valencià, també s'ha explicat en un informe que el 90%, 20 de 22 municipis eòlics del País Valencià han perdut població aquests últims anys, també des que tenen justament les centrals eòliques. I a més aquest estudi, aquest informe, també prova com els municipis a l'entorn d'aquests municipis eòlics en global han guanyat població. No? Per tant, podríem arribar fins i tot a entendre, tot i que jo no ho tinc comprovat amb estudis empírics, diguéssim, que pot ser fins i tot la presència d'aquestes grans instal·lacions un tipus d'activitat que pot expulsar, no? d'altres activitats i fa que eviti, no? la proliferació potser d'altres projectes que potser en aquests altres municipis no eòlics sí que poden proliferar. No? Dona un estudi de la Universitat de Saragossa per un cas que van estudiar a la zona del Campo de Belchite o a Aragón, doncs determinen com també des de la presència de centrals eòliques no s'han pogut revertir els processos de despoblament i d'envelliment que tenien aquestes comarques. Què vinc a dir? Que si deixem, no? en mans d'aquestes grans empreses el fet de fer la transició energètica, això serà injust per als territoris que les acullen, perquè s'està produint una relació d'abús de poder d'aquestes grans corporacions sobre ajuntaments molt petits, i a més serà injust globalment també per al conjunt de la societat, no? Com a reflexió, no? Aquests dies vinc explicant, no? perquè es faci aquesta reflexió que sempre s'ha dit, no? Que com més renovables tinguem dins el sistema ajudaria a contindre, no? I a reduir fins i tot el rebut elèctric. I ara estem veient com mai a la història, com avui,
tanta potència renovable instal·lada i mai com avui estan pagant uns rebuts tan cars. No? Mentre deixem també les renovables en mans de les empreses de sempre, aquestes mos faran pagar el que els donarà la gana per la plata. Per tant, aquí el tema és com podem abordar i fer efectiva una transició energètica que sigui horitzontal en vez de vertical, que sigui molt més distribuïda tant territorialment com a nivell de propietat d'aquestes instal·lacions, i veurem com efectivament aquest model ens porta a un sistema molt més just, molt més democràtic, molt més equitatiu, amb molt menor impacte paisatgístic, amb un repartiment de càrregues i beneficis molt més just per als diferents territoris, ja siguin rurals, urbans, no? que emprenguem, no? aquesta transició, i que per mi l'aposta és clara. Tenim ara la possibilitat d'anar cap a un model o altre. També és cert que el context normatiu no ens és gaire favorable actualment per anar cap a aquesta transició. Sí que des del punt de vista més democràtic, no? Més horitzontal, més de generació distribuïda de comunitats energètiques, sí que és cert que és algo més fàcil que fa uns anys. Ara, i vosaltres ja ho esteu notant a la vostra pell, no? Com realment us arriben moltes idees, moltes propostes, moltes demandes, perquè ara és molt fàcil, és molt barat, o molt més barat que fa uns anys. A nivell legal és molt senzill, a nivell d'instal·lacions cada vegada en saben més els que en saben, no? I és molt fàcil. Però també és veritat que el gruix, diguéssim, d'aquesta transició ara mateix està completament liberalitzat. És a dir, no hi ha cap tipus de planificació territorial, no hi ha cap tipus de planificació de quants megawatts pot posar cada un, ja sigui la ciutadania, les seues múltiples dimensions, no? Una empresa d'un territori, una comunitat energètica, un ajuntament, un veí particular, enfront d'aquestes grans corporacions. No? I, per exemple, en el cas de Catalunya, que és el que jo conec més, doncs veiem com damunt de la taula ara mateix hi ha més de 5.000 megawatts en fotovoltaica i en eòlica que ja han iniciat tràmits administratius, que es corresponen a aquest model d'alta, diguéssim, molt concentrat. Com darrere hi ha moltes grans empreses o molts models d'inversió. Veiem com els territoris on se projecten aquestes centrals solars o eòliques doncs tornen a ser en bona part els mateixos que ja tenim, no? Moltes centrals eòliques, i en qualsevol cas sempre responen a aquests territoris poc poblats, perifèrics, no? Empobrits, envellits, i és cert que no tenim, no conec ni el cas de Catalunya, ni el País Valencià, ni de les Illes, ni de l'Aragó, no? Les zones més properes, no conec cap tipus de planificació que prevegi, no? Una participació i una implicació o fins i tot una priorització de la ciutadania enfront d'aquestes grans empreses. Per tant, des del meu punt de vista estem en un conflicte obert, no? Una guerra oberta amb aquestes grans corporacions. De moment anem perdent des del punt de vista que les institucions, no? Que són les encarregades en bona mesura d'establir aquestes condicions, no? Aquestes regles del joc, ens va a la contra. Jo com a geògraf sempre tinc molt clar que amb absència de planificació sempre guanyen els poderosos, i en aquest sentit doncs, és molt clar, quan no hi ha planificació doncs, guanyaran les empreses, i la feina nostra, i això ja ho anem desenvolupant doncs, el resto de punts a tractar, doncs consisteix en intentar fer la guerra des de les trinxeres, no? Des de l'horitzontalitat, poble a poble, cas a cas, no? I anar generant l'entrada de quants més projectes millor d'aquest tipus, a la vegada doncs, que podem lluitar per aquests grans macroprojectes. Jo de moment deixo aquest primer punt, aquesta primera reflexió, però volia deixar molt clar, no? que no és un tema de què, que tots estem a favor de la transició, sinó del com, i posar-nos damunt de la taula uns elements que des del punt de vista justifiquen que el convenient i més just i democràtic anar per la via de la generació distribuïda que no pas per via dels grans projectes de renovables, com he dit, doncs són, quan no directament nocius, doncs poc atractius per als territoris i poc interessants per al conjunt de la societat. Moltes gràcies, Sergi. Passem el torn a Alejandro. Molt bé. Doncs en realitat molt en línia amb el que ha dit el Sergi, jo intentaré no repetir-me, però jo crec que sí, que l'element clau ara mateix de la transició energètica que estem vivint i en general de la lluita contra aquest canvi climàtic és la part social, vull dir, és l'element social.
La tecnologia està allí, de sobre, és una tecnologia madura que funciona i que està aprovada. Econòmicament ja, com dèiem, també el mercat és madur, com a prova que les grans empreses estan ja des de fa anys entrant al mercat perquè econòmicament els números ixen molt bé. Vull dir, també per a qualsevol particular ara mateix per unes plaques solars és de les millors inversions que pots fer. A nivell legal i a nivell administratiu també ha millorat molt la cosa, encara queden moltes coses encara que es podrien millorar i agilitzar i tot això, però és cert que tant la legislació nacional com a regional com a la majoria dels municipis el tema administratiu i legislatiu està molt millor que fa uns quants anys. Jo crec que la clau és aquesta part social d'implicació ciutadana i de canvi de cultura energètica. En primer lloc perquè és l'única forma d'assegurar-nos que la transició energètica és una transició energètica justa, descentralitzada, democràtica i que realment millora la vida de les persones. En segon lloc, perquè realment és l'única forma d'accelerar el pas com necessitem accelerar el pas. Vull dir, moltes vegades es comenta que les empreses són més ràpides o que la transició energètica liderada per empreses doncs que pareix que és més ràpida, no? Perquè fan megaprojectes, megawatts d'instal·lacions solars i eòliques que no es poden fer potser a la mateixa agilitat per xicotets consumidors o xicotets empreses o el que sigui. Però això és només una part del problema, vull dir, la solució al problema que tenim d'emergència climàtica no són les instal·lacions renovables únicament. El que necessitem és un canvi d'hàbits i un canvi de cultura de tota la ciutadania, no només per posar-se la queixa a les seues teulades, sinó per estalviar energia, per ser més eficients en els seus consums, per agafar la bicicleta i no el cotxe, per tenir un consum d'alimentació sostenible, de proximitat i de temporada. Vull dir, necessitem canviar la cultura de la ciutadania en general. I això és una cosa que si no ho aconseguim no serem capaços de lluitar contra el canvi climàtic per moltes megaplantes de plaques solars que posem. Llavors jo crec que aquesta és la clau, implicar a la ciutadania, formar, empoderar i realment fer un canvi en la cultura energètica de la societat. Nosaltres el que intentem fer des de l'Oficina de l'Energia és un poc això, o sigui, l'Oficina de l'Energia naix amb aquest objectiu de tindre un punt d'assessorament, un punt d'acompanyament ciutadà gratuït de l'Ajuntament que doni proximitat i que doni transparència sobretot a un món que normalment està molt vull dir que es percep com el món elèctric, el món energètic es percep amb por, amb desconeixement, amb ràbia i tot això, no? I donar un poc de transparència i explicar des de la neutralitat de l'Ajuntament el que es pot i com es pot fer. I jo crec que això és una de les eines més importants que pot fer, almenys des de l'administració pública. L'estar ahí, l'assessorar, fem tallers de tot tipus, expliquem la factura elèctrica, expliquem a la gent el que està pagant, el que no està pagant, què és un quilowatt, què és un quilowatt-hora, canvis quotidians de la seva vida per estalviar energia o per a ser eficients i fins als parts més tècniques com pot ser rehabilitar-se la casa o posar lagues i coses així, no? I això jo crec que és l'element clau avui en dia, un canvi cultural, implicar a la ciutadania i realment mantindre-la en el centre de totes les polítiques i de tots els projectes que s'impulsen. Bueno, jo vull comentar alguna cosa respecte al que havia parlat Sergi en principi. Per lo que jo tinc entès, s'ha fixat un cupo per províncies, no? De grans instal·lacions fotovoltaiques. No estic segur si eòlica també entra, crec que sí, però no sé si havies sentit alguna cosa. Jo el que tinc entès, no sé si s'ha fixat ja, crec que sí, però en principi van fixar un cupo perquè, bueno, sobretot perquè l'elèctrica està saturada també i estan fent instal·lacions grans parcs a lo bèstia sense cap tipus de mirament
i s'havia fixat d'aquesta manera un cupo per província de X megabytes, depenent de com està la red elèctrica muntada, si està preparada per més o per menys. I en principi, bueno, és una manera que jo la veig prou lògica per frenar un poc aquestes grans instal·lacions. No és la manera més... No s'ha pensat en quant a temes ecològics, sinó més bé logístics, però bueno, també és una manera de no deixar fer les coses sense pensar-ho. Després, en quant al tema de descentralitzar, la veritat és que, bueno, és que és el que m'ha comentat Alejandro, que s'hauria d'intentar això, com el que també ha dit Sergi, generar energia de proximitat, no dependre de grans plantes i intentar, sobretot, poder autoconsumir la pròpia energia que generen que s'han financiat en o bé particulars o bé associacions menudes, però que no depengui tot de grans empreses. I per últim, a això volia afegir, creu que és perquè de cara a les renovables sí, està molt bé l'energia solar i demés, però tenim un problema que és l'emmagatzematge, que de cara a la nit o no fa vent o bueno, no hi ha sol i que creu que pot ser una bona solució instal·lar per exemple, cada estació d'una casa, d'una empresa, d'una granja que pugui tindre bateries per emmagatzemar i consumir per la nit? És una pregunta curta, però... Aquesta no estava al guió, No estava al guió, això se m'ha ocorrit ara. Perdoneu. No, però està relacionat amb un dels punts que no sé si Sí, la veritat és que està més avall. Si parlem d'això. No, però es pot aprofitar ara. Vull dir que el tema de quanta energia necessitarem per fer aquesta transició, aquest és un debat també. Les plaques no es fan pipades, les plaques no s'ha de treure els materials d'unes mines, les mines funcionen amb maquinària pesada, que funciona amb gasoil, tot això s'ha de processar, que funciona bàsicament doncs, també o bé amb nuclears, o bé amb gas natural, o bé amb carbó, o bé amb gasoil. Això s'ha de transportar des dels llocs on se genera i es manufactura als llocs on se consumeix, on s'instal·la, i per tant hi ha un gast energètic també en fer la transició, un gast energètic que ara mateix està suportant combustibles fòssils, dels quals estem veient que cada vegada queden menys i que cada vegada són més cars. Per tant, també aquesta transició pròpiament com a tal està en perill, podríem dir des d'aquest punt de vista. Això com a primera reflexió. Com a segona, hi ha un tema de la finitud dels materials. No? És a dir, si l'escenari que hi ha gent que diu, que jo no compartixo, de que, bueno, compartixo no perquè no sigui un tema ideològic, sinó perquè és que físicament és impossible, no? De que hem de transformar hem de passar tota l'energia que ara gastem en combustibles fòssils a l'elèctrica i que aquesta electricitat sigui d'origen renovable, això és materialment impossible. O sigui, hi ha coses no electrificables, és a dir, els barcos aquests que porten tonelades i tonelades de materials amunt i avall del món, això no es pot electrificar, en tot cas se podrà electrificar una petita part, l'aviació civil no és electrificable per ara i el dia que ho pugui ser posant cosetes molt menudes. Una part molt important del transport de mercaderies tampoc és electrificable al 100%, és a dir, podem aportar una part dels camions a les vies, no? Com fan els països europeus, no? Aquí tenim un 1-2% de transports de mercaderies per ferrocarril, a Alemanya és un 15 o un 20%, no? I als països de centre Europa en percentatges similars. Sí que podem fer una certa transició de portar una part de la demanda energètica convencional, d'alguna manera, a elèctrica i amb renovables, però tot és impossible. Això per una banda, perquè hi ha coses no electrificables, i a banda, per fet, si es pogués fer tot això, que poguéssim electrificar tot, cosa que és impossible, però si es pogués, tampoc és cert que tinguem tots els materials disponibles al món per fer això. Les plaques utilitzen una sèrie de materials, alguns d'ells anomenats terres rares, que no és perquè n'hi hagi poques, que estan molt disperses i costa molt de llimpiar-les d'altres coses i necessiten uns processos molt intensius de formació d'aquests minerals, i els que hi ha al món estan a determinats llocs i per tant per fer tota transició jo crec que això és impossible. És impossible per mantenir
possible que amb aquesta transició que haurem de fer amb allò que puguem, podem arribar a viure bé. Podem arribar a viure bé. Per tant, aquí la qüestió és com passarem d'un model molt de vida, en general, sobretot al món anomenat desenvolupat, molt intensiu en gasto d'energia, amb molt bon d'energia gastada, a un model de vida amb el qual gastarem segur molta menys energia, molta menys, i que aquesta provindrà d'aquelles renovables que puguem generar-nos i per això també jo defenso d'un punt de vista estratègic de viabilitat de les vides dels territoris, que quan més a prop la puguem fer, doncs més garantia podem tindre de tindre aquest subministrament. Perquè tot allò que vagi al sistema general no te'n pots fiar del tot, perquè les empreses no sempre acaben fent tot el que diuen que volen fer. A Catalunya, per exemple, es van quedar 1.000 i pico megawatts eòlics per construir amb permisos de les empreses, no es van poder fer, perquè no els hi sortia a compte. Vull dir que fiar-ho tot a una transició a les empreses té un risc també des del punt de vista del sistema. Si fies a la gent són prou espavilats que davant d'un problema trobem una solució i a més si ens compte econòmicament doncs encara més. I per tant, la penetració de les renovables jo crec que s'acabarà fent sí o sí i espero que sigui per aquesta via més ciutadana que no pas per l'empresarial, perquè haurem d'acostumar-nos a un ritme de vida més d'acord amb aquests recursos naturals. Una cosa que les persones han fet tota la nostra història de la humanitat, perquè hem de tindre en compte aquest moment històric que nosaltres hem viscut, que estem veient les coletazos finals ara mateix, però dues generacions mínim anteriors a la nostra i nosaltres, i la que ve per darrere, estem veient i visquent en un món excepcional, i això no havia passat mai a la vida. La història de la humanitat, fins al segle XIX, principis del XX, i a llocs que venen del segle XX, se gastava molt poca energia. Se gastava energia, tracció animal, no s'escalfava llenya. Jo, de fet, ara m'hi escalfo llenya. Jo he seguit aquest fil de la història, perquè vic en un poble, tinc diversos 4 trossetes, on diu més de poble, i vas a fer la llenya perquè tinc temps i només m'agrada, i fas una gestió també, la mica de gestió que pots ajudar a fer forestal, i perquè ho puc fer, però això de cremar llenya s'ha vist durant anys com una mica estrambòtic, i una mica de hippie, que vas amb llenya, i tothom anem amb estufa de gasoil, ens han passat al gas i tu encara vas amb llenya. Jo vaig amb llenya perquè primer m'agrada i segon penso que prefereixo gastar el meu temps amb això que no pagar treballar per pagar després un rebut a gas natural o el que sigui, també com a principi de vida. Però això, que la llenya, la tracció animal, són coses que s'han utilitzat fins fa 4 dies i que ara ens pensem que el món sempre ha sigut així com nosaltres el conegut, i això no és cert. I aquest món conegut és gràcies a l'existència d'un recurs, sobretot el petroli, però també el gas natural, molt gran, durant molts anys, molt barat. Penseu que durant 60-80 anys el litre de gasoil ha sigut, o de gasolina, ha sigut més barat que un litre de llet, per posar-ho en context, ha sigut molt barat, un producte molt versàtil, que té moltes aplicacions, que és fàcil de manipular, de ficar dins de vehicles, i això ha permès conèixer el món tal com el coneixem ara. Però també és veritat que començant a veure un cert procés de contracció, de relocalització de les coses que s'havien anat a la Xina ja comencen a tornar, perquè clar, a la Xina ja havien anat, perquè la mà d'obra era esclava pràcticament i el transport era ridícul. Però portar un contenidor de la Xina aquí, que fins ara valia 1.000, 2.000, 3.000 euros, ara val 18-20.000 euros. Ja no és el mateix una empresa anar les coses a la Xina i portar-les cap a Rotterdam i cap a Algesires o cap a València o cap a Barcelona i d'allí portar-ho als mercats. A Tarragona, la petroquímica, fa ja uns quants anys que hi ha un rum d'algunes empreses que s'estan plantejant tornar cap a Alemanya o relocalitzar-se a Alemanya perquè és allò que tenen el mercat dels productes que generen aquí i perquè van bé, perquè aquí podia contaminar més i la mà d'obra era molt més barata, però ara al·legant costos de l'energia cada vegada més cars i costos, sobretot del transport, cada vegada més cars, si tinc el mercat al centre d'Europa no faré les coses aquí i després ja les cap allà, doncs les faig allà. Per tant, jo penso que ens tocarà viure uns anys bastant interessants des del punt de vista de la història, és bonic quan passen coses, però depèn de com ho fem pot ser bastant dramàtic. Llavors jo crec que un dels reptes que tenim com a societat és que entre tots i totes fem un esforç perquè aquest
aquest creixement, no, inevitable que ja està bé, i en números estadístiques de consum de coses a Alemanya veiem com està baixant, anirem canviant el ritme de, no? I doncs aquí les bateries, el tema original del tema que jo em vaig agafar, poden jugar un cert paper, no? Està allà el doni, perquè no hi haurà bateries per a tothom, ni per suplir el gasto energètic que estem tenint, no? Llavors les bateries sí que et podran servir en un moment determinat perquè quan el sol marxi a l'hivern a les 6 o les 7 de la tarda te puguin estirar fins a les 10, però no més, a partir de 10 no tindràs llum. Però és que això, la gent que comencem a tindre una edat, no? Encara que som joves i tal, però comencem a tindre una edat, jo del meu poble patíem, teníem l'aigua racionada, perquè no robaven aigua, l'aigua que hi havia no s'havia estroncat, bueno, l'aigua l'haurien de les 10 del matí o de les 6 del matí, depèn de l'època, a les 5 de la tarda o les 7 de la tarda, amb aquella aigua tu podies fer i acumular dipòsits, totes les cases tenien dipòsits, i això parlo quan anem espanyol, i amb l'aigua que havies aguardat doncs podies fer de les 7 de la tarda doncs, per els plats de la nit, per fer dutxa, a la tarda o l'endemà, i dius, escolta, i anàvem nets i anàvem arreglats, vull dir que també havíem bé, no? Clar, quan tens aigua bé, que a més és molt barata, doncs vinga el derrotge, no? I amb la llum una mica ha passat el mateix, també, i amb l'energia general ha passat el mateix. Ha sigut molt abundant, molt barata, i això mos han acostumat. I ara hem de fer un procés de desaprenentatge d'això, no? Per aprendre unes altres coses i aprendre que no sempre podem viure amb aquestes anomenades comoditats, no? que hem viscut aquests anys. I amb tot això, jo crec que tant les renovables a escala de distribuir com les bateries, els magatzematges d'això, doncs jugar un paper fonamental, gairebé únic, arribarà un moment, o gairebé o 100% únic, depèn dels casos, però que donarà. I amb això doncs, haurem d'anar fent i reimaginant la vida que ens tocarà viure, bueno, no sé si nosaltres ja ho acabarem de veure o ja serà una altra generació, però bueno, que estem entrant en aquesta fase de transició, no? Pròpiament dita, energètica, però que és una transició de tot al final. Molt interessant, Sergi. Vol comentar alguna cosa, Alejandro, o passem al segon? Sí, molt ràpid sobre les bateries. Perquè a mi em pareix una part interessant, perquè sí que pense que les bateries jugaran un paper en tot això. Però també ho hem de veure amb perspectiva, com deia Sergi. El tema de les bateries realment nosaltres, com a entitat local, no és un tema en el que treballem normalment perquè no tenim aquesta necessitat de posar bateries en les instal·lacions en una ciutat. Bàsicament en una ciutat en què tenim poca coberta disponible i molt consum. Llavors, normalment la producció d'energia renovable que es produeix a la propietat es consumeix durant les hores que es produeix i no hi ha excedents per a pensar, no hi ha molts excedents, no? com per plantejar econòmicament la utilitat de posar bateries. M'imagino que a zones rurals o fins i tot a instal·lacions aïllades de la xarxa de distribució és una altra història. Nosaltres, a més, i jo personalment soc defensor d'utilitzar la xarxa de distribució com a bateria, vull dir, d'aprofitar que hi ha una xarxa de distribució que aplega pràcticament tots els llocs de l'Estat i utilitza aquesta xarxa per a fer bateria de les instal·lacions. Estem connectats, la majoria de vivendes i d'edificis estan connectats a aquesta xarxa, llavors els excedents els vertixes i després consumixes de la xarxa quan necessites. I si tot funcionarà bé, seria el més lògic des del punt de vista energètic, d'ús dels materials, etc. Llavors jo crec que la lluita interessant és disposar d'aquesta xarxa de distribució i que realment les xarxes estiguen a l'abast i que serveixen per a la ciutadania i per als projectes ciutadans des d'un punt de vista energètic lògic, que és un poc, ara estem en un terme intermig, diguem, pel tema dels excedents, que te'ls paguen a un preu molt barat i que te posen també moltes traves i coses d'això. Però jo crec que és l'ideal i les comunitats energètiques i els autoconsums col·lectius precisament van en aquesta línia, vull dir, no pense en una instal·lació com una instal·lació individual que jo autoconsumís, emmagatzem les bateries, etc., sinó que pense de manera col·lectiva
i si estic produint i jo no necessito però el meu veí necessita, o el col·legi o les oficines estan consumint, doncs consumís ells. I per cap de setmana, per exemple, que l'oficina està tancada la consumís jo, no? I després fer els balanços energètics i econòmics que toque. Vull dir que el model de comunitats energètiques va un poc en aquesta línia, reduir-les o maximitzar l'autoconsum i maximitzar o aprofitar al màxim les instal·lacions renovables, precisament associant-te amb altres consumidors o prosumidors del teu voltant. Dit això, el vehicle elèctric jo també juga una part molt important, tant pel que has comentat abans de les bateries de segon ús, per exemple, i fins i tot els vehicles elèctrics que estan funcionant. Vull dir, ara és una cosa minoritària, però arribarà massivament. No és que el món ideal siga que tots els vehicles que ara són de combustió siguin elèctrics, perquè no hi ha materials en el món per aconseguir això. O sigui, tornem al mateix, s'haurà de fer un canvi cultural per a utilitzar models de desplaçament no motoritzats, transport públic, transport compartit, etc. Però hi haurà moltíssims vehicles elèctrics, i els vehicles elèctrics són bateries amb rodes. Els vehicles elèctrics estaran, igual que els vehicles de combustió, molt de temps parats, connectats a un punt de connexió a la xarxa de distribució, i s'utilitzaran, i hi ha projectes de recerca i d'innovació que ho estan fent ja, aprofitar aquestes bateries que estan connectades a la xarxa per fer de bateries per emmagatzemar energia, per fer treballs d'estabilització de la xarxa, de la freqüència, etc. Vull dir que probablement no haurem d'invertir tant en bateries, si ho fem bé, sinó aprofitar les bateries que ja existiran en forma de vehicles elèctrics per a fer tota l'estabilització de la red i de la producció i demanda en un món, esperem, en una xarxa elèctrica molt renovable, que tingui una producció intermittent. I això va un poc en línia també, de manera més genèrica ja, amb tot el repte que suposa la transició energètica. Vull dir, no són només instal·lacions renovables, no és només bateries, sinó és un canvi energètic, no?, que comentava Sergi, que és igual que quan va arribar el petroli, igual que quan hem hagut de canviar energèticament tota la nostra societat. Vull dir, la societat pre- i post-petroli no té res a veure, i la societat pre- i post-nou model energètic serà molt diferent. Aleshores, el tema de la mobilitat, el tema de les energies, el tema del paper de la ciutadania en això, les xarxes de distribució, com s'han d'adaptar, com han de ser capaces també de gestionar tot això, de la producció intermitent, de les demandes més flexibles, de les bateries, de la producció descentralitzada. Tot això, vull dir, és un canvi enorme que moltes vegades quan es parla o quan es promou un model energètic de nou dominat per grans empreses de forma centralitzada, etc., al final el que estem és intentant obviar el que realment tenim entre mans, que és un canvi enorme, que no només és on hi havia una central nuclear o una central tèrmica, posar plaques solars, sinó un canvi social, econòmic, del sistema productiu, que va molt més enllà de tot això. Molt bé. Doncs passem a... Ara? Sí. Passem al següent punt. I el següent punt recadarà sobre les comunitats energètiques. Dins de les múltiples propostes que s'han fet per afrontar la transició energètica, una de les que està prenent força últimament és el concepte de comunitats energètiques. Què són les comunitats energètiques i com poden contribuir a aquesta transició? De quina manera es pot facilitar la creació de més comunitats energètiques? Miraré de ser breu. Jo més que parlar de comunitats energètiques m'agrada més parlar de comunitats locals. Les comunitats energètiques és el terme més tècnic que s'està utilitzant ara a nivell normatiu per definir unes determinades propostes comunitàries de varia gent que s'ajunta per produir electricitat bàsicament a partir de fonts renovables i connectar-la a la xarxa o fer autoconsum, però sobretot pensat per connectar la xarxa. Hem de parlar del paraigua de comunitats locals que s'impliquen en la transició energètica, i aquí entraria tot. Per mi, des d'una persona individual que se va a casa, fica una taulada, per mi això és una
Llavors, com poden contribuir, no? Diu la pregunta, a aquestes comunitats a fer la transició? Doncs, bueno, des del meu punt de vista poden contribuir 100%, així de clar. Que comentaves tu, no? Que diu, sempre es diu que són les empreses les úniques que poden fer això perquè són les que tenen diner, ho poden fer molt ràpid, que fan molts projectes i els fan en poc temps. Bueno, que tinguin diners no està clar. En el cas de Catalunya, que és el que jo controlo més, la primera onada eòlica se feia 77% de crèdit avançat a crèdit als projectes, per tant de diners tampoc tenien tants, els havien d'anar a demanar. Si ara hi ha moltes empreses també fent propostes de grans centrals és perquè tota la previsió d'arribada dels Next Generation ja que rasquen aquí i per tant tampoc està clar que tinguin tants diners. I com dic, les empreses faran el que els semblarà. A Catalunya es van dir ja 1.000 i pico megawatts per fer damunt de la taula, permisos aprovats i no els van voler fer perquè no els són els números. En canvi, la gent, davant de la necessitat imperativa que tindrem, que estem començant a patir les nostres cases, els nostres rebuts i els nostres pressupostos, no només individuals domèstics, d'una empresa, d'un ajuntament, de tothom, no? Que cada vegada veiem com el consum energètic, la despesa energètica cada vegada és més gran, d'aquesta necessitat, no sé com ho farem en virtut, i aquest és el veritable potencial per això acompanyat d'una sèrie de mesures normatives, com he dit, no? És a dir, les normes han d'estar adaptades a aquesta transició més horitzontal, amb una sèrie de mesures administratives. Jo penso que aquí tenim un molt bon exemple, no? D'una institució pública que posa al servei de la ciutadania els coneixements, l'assessorament i l'acompanyament. Nosaltres a Delpre també modestament hem creat un servei d'assessorament energètic i un cop al mes un tècnic energètic a explicar a la gent des de coses molt simples, que és com entendre una factura de llum, a com ara doncs, també hem enviat el tema de l'autoconsum, no? I de les comunitats energètiques i d'instal·lacions d'autoconsum. Doncs aquestes mesures també s'han d'implementar. I també, evidentment, hi ha d'haver doncs, una sèrie de línies fiscals i financeres que facin molt atractiu poder avançar cap a aquest model. No? Si aconseguim fer una mica d'això, i avui dia, sense fer tot això que he dit, ja estem veient com hi ha hagut una explosió de projectes renovables. A Catalunya, en plena pandèmia, el 2020, tothom tacat a casa, se van ficar 50 megawatts de fotovoltaica de consum. 50 megawatts, que va més que duplicar el que ja havia instal·lat el consum de tots els anys anteriors. En un any sol, en plena pandèmia, però és que la gent, com el rebut va pujant, com és algo més fàcil ficar-ho, com és algo més barat ficar-ho, doncs la gent, ostres, tontos no pot. Això per començar, llavors això ho pot fer. Només que es millorés la planificació, les normes, els acompanyaments fiscals i financers, per fer-ho encara més atractiu, o per exemple això, retribuir-ho, l'enganxa, no? De l'excedent, que te'l paguin un preu més raonable, que et puguin fins i tot, en projectes que ho vas a vendre tot, que no fas autoconsum, que ho vens doncs, garantit un preu, doncs, garantit durant uns anys, no? Com això, per exemple, a Alemanya a finals dels 90, a principi del 2000, que van generar una sèrie de seguretat jurídica i econòmica en aquest tipus de projectes que va fer que Alemanya iniciés una transició rapidíssima. Penseu que Alemanya estava posant de l'ordre de 1.000 a 3.000 megawatts fotovoltaics cada any, que això és l'equivalent a la potència d'una a 3 centrals nuclears, o la potència instal·lada, que no genera això, perquè teniu la magnitud del que estan fotent a Alemanya van començar fa 20 anys, aconseguint un model que va ser molt ràpid i a més just. A Alemanya, a dia d'avui, tenen el 53,5% de tota la potència renovable, de totes les renovables, en mans de comunitats locals. Quan dic locals, no només rurals, també urbanes, i d'empreses, i de pagesos, i d'ajuntaments, i de particulars. Tot que és això que jo aquest paraigua, per mi engloba el que és una comunitat energètica local. Un 53,5%. En el cas de la fotovoltaica, fa uns anys, en els números recents no els tinc, era del 84% de tota la fotovoltaica en mans de la ciutadania. De fet, a Alemanya l'any 2010, que és quan és aquesta xifra, que era el 84% en mans de la ciutadania, ja tenen més de 15.000 megawatts de fotovoltaica instal·lada. Doncs 13.000 i pico eren els havia ficat la gent i els havia ficat en 10 anys. Per tant, el potencial que tenim com a societat de fer les coses i fer-les bé i fer-les el millor per nosaltres, i no per les empreses, no el millor per nosaltres, ho podem fer. Amb un mínim d'acompanyament i estem veient el que som capaços de fer. Doncs ara imagineu-se si
acabem de fotre una bona normativa, acabem de crear molts més punts d'assessorament, d'acompanyament, de facilitar els tràmits administratius i creem un bon paquet de mesures fiscals i financeres, és que el potencial és tremendo. Això des del punt de vista, diguéssim, conceptual, no? I social. Després hi ha un altre tema, una altra pregunta, un altre punt que aprofitaré per parlar des del punt de vista més tècnic, no? De quin és aquest potencial tècnic de transició fet a l'horitzontalitat i no des dels grans projectes. I només posar-vos un exemple, no? de que les comunitats energètiques, a banda del potencial enorme que tenen, no? de cobrir una part molt important de la demanda energètica, si es fa d'aquesta manera descentralitzada, té moltes virtuts per a les comunitats locals. Primer, per l'estalvi que generes amb no consumir de la xarxa i consumir del primer que generes tu. No? I segon, la possibilitat de generar excedents, no? Entesos com una collita més dels territoris, que es com deies, doncs, fas olives, fas ametlles, fas avellanes, el que sigui, i pots fer llum també, no? Per què no? Doncs, entès d'aquesta manera també per compartir a través de la distribució, com bé apuntaves, no? A les comunitats veïnes, als municipis veïns, a les comarques veïnes, no? I que la llum no tampoc s'escampi massa d'aquest entorn geogràfic, per si no hi ha no té sentit tampoc, doncs també genera uns ingressos d'aquestes comunitats, no? I aquest model alemà, que va ser viure doncs, gràcies bàsicament a un diputat, no? Que era Sofer Maixer, que era de l'SPD, dels socialdemòcrates, vull dir que no era un revolucionari marxista bolivarià, no? Era un socialdemòcrata, però va aconseguir tot un marc normatiu que afavorís aquestes comunitats locals i que fossin la gent, no? I les empreses dels territoris, els pagesos i tothom, qui fes aquesta transició, no? I la van fer molt ràpida. Avui en dia dic que malgrat la Merkel, que aquests últims anys això ho ha intentat reduir una mica, avui en dia Alemanya manté més del 50% de totes les renovables en mans de comunitats locals. I això permet casos d'èxit com Wilsborg, un municipi de 2.600 habitants a Baviera, que fa 20 anys, el 2020, van imaginar, no? Ells volien fer la transició. I l'any 2020, a 20 anys endavant, volem ser autosuficients nosaltres, volem crear la nostra llum nosaltres i tota l'energia. Amb el temps van anar ficant 11 molins d'1 megawatt cada un, que són mitjans petits, van ficar 5 megawatts de fotovoltaica sobre teulada i sobre espais urbans i sobre espais adequats i una petita hidroelèctrica, aprofitant tots els recursos que tenien allà. Doncs no el 2020, l'any 2010 ja estaven generant 4 vegades més l'energia que necessitaven. 4 vegades més. Això van fer un projecte comunitari. L'any 2020, l'any passat, van tancar l'any produint 5 vegades més l'energia que necessitaven. Aquest excedent que partixen a la xarxa, el comparteixen en municipis veïns, el cobren perquè l'ha generat ells. L'Ajuntament d'aquest Wolfsburg, 2.500 habitants, aquest any 2020 va ingressar 4 milions d'euros per la venda d'aquesta electricitat. Com a reflexió de que, jo no dic que tothom haguem de fer un esport, perquè segurament no podrem, i tampoc crec que sigui la intenció, però, ostres, només que poguéssim ficar 3 aerogeneradors, 2 megawatts o 1 megawatt de fotovoltaica, que sigui del poble, de les comunitats locals. Primer, l'estalvi energètic que fas perquè t'estàs tu per reduir tota l'electricitat i a més ne pots fer de més i facturar-la i puguis arribar a unes facturacions d'1 milió d'euros, d'1 milió d'euros, de 2 milions, ostres, o de mig milió. Per mi és fantàstic aquest model, no? I ho podríem fer a tots els pobles i a totes les ciutats. En el cas de Catalunya, que ja dic, el municipi que té més molins és la Granadella, que té 42 aerogeneradors, arriba a mig milió d'euros d'ingressos, i té 42 molins allà, donant voltes per tot el poble. Doncs bueno, preferiria viure en un Wilsborg, amb 11 molinets, amb plaques, no sé què, que sé que és del poble, que no és d'una empresa, no? I que això reverteix de forma directa en altres. No? I altres exemples podríem posar, no? Del potencial que té això per a les comunitats locals, com a la illa de Samso, no? De 4.500 habitants, que també fa 20 anys van començar un procés de transició i van també ficar 11 molins d'1 megawatt cada un, i aquí amb això fan el 100% de l'electricitat, fins i tot encara ens hi sobra, no? I com diuen ells allà, no? Vaig veure l'entrevista que li va fer el responsable del projecte, que deia que a Dinamarca són molt conegudes les pataques de Samsung, i però tenim un secret, ara estem exportant més electricitat que pataques, no? Amb la qual cosa, d'una forma comunitària, això també genera uns ingressos complementaris a les rendes agràries d'una illa com aquesta,
I a més doncs, venen a dir, no, perquè això ho diem en aquesta entrevista, que no ho van fer perquè eren verds o per ideologia o per política, ho van fer pels quadros, perquè doncs, estaven farts de pagar rebuts de llum cada vegada més alts i van dir, home, tenim vent. I després la calor se la fan amb biomassa i amb tèrmica, amb solar tèrmic. Vostè, tenim sol, tenim vent, bueno, doncs posem-nos a treballar per crear això i ser autosuficients. No? I després un cas més proper, aquí a la Conca Barberà, al costat de Montblanc, un petit poble que Seran, de 50 habitants, l'alcaldessa va convidar un dia al nostre poble que ens expliqués el que havien fet, no? I l'Ajuntament doncs, va decidir anar invertint, no? La mica de pressupost, us podeu imaginar un poble de 50 habitants, no? La mica de pressupost de cada any doncs, tenien un debat, no? Diu, ens explicava, la gent volia una piscina. I clar, una piscina, diu, per 50 habitants, que la fas anar 2 mesos a l'estiu i després les anem a tindre tot l'any i mos ho hem de pagar el taxi perquè se'n vagi a l'Espluga qui vulgui anar-hi, i van decidir apostar per plaques solars. No? I 3, 4, 5 anys, cada any doncs, amb la mica de pressupost que tenien, ficant, i ens explicava que han passat de pagar entre 60 i 70.000 euros d'elèctric cada any a pagar 3 o 4.000. Per fantàstic, això. No? I ho han fet, doncs, bueno, a poc a poc, perquè és un municipi petit, amb les seves limitacions, però tenim molt clar quina era la prioritat. No? Han alliberat 40.000 o 50.000 euros de pressupost que abans anava a Endesa o que tinguessin contractada la llum, que en definitiva al final sempre acabaran a les grans, no? Encara que hi hagi una comercialitzadora xula entremig, però doncs aquí han aconseguit això. No? És un cas, si voleu, molt modest, que posat a comparació de Samsung és molt poquet, però jo penso que són les línies, diguéssim, que s'han d'activar. No? Després aprofitaré per parlar encara més del potencial que té tècnic fer aquesta transició, per com fa els discursos doncs de revistes o fins i tot ridiculitzadors, és a dir, ficant 4 plaques a les taulades no farem res. Després mirarem si us ve així o podem notar algunes dades per demostrar que no, que el potencial és real. Passem el torn a Alejandro. Molt bé, sobre les comunitats energètiques, és una pregunta ampla i no sé, podem entrar en els detalls que vulgueu, però les comunitats energètiques en si és una figura nova del mercat energètic que, com deia Sergi, de 2 directives europees que defineixen la comunitat energètica ciutadana i comunitat energètica renovable. Així a Espanya normalment es parla de comunitats energètiques en general o de comunitats energètiques locals i al cap i a la fi és una figura que busca això com una figura al mercat energètic nova que és de la ciutadania, de l'associacionisme, de la col·laboració entre veïns i veïnes, xicotetes empreses, administració pública, etc., per a gestionar, compartir, produir de manera col·laborativa recursos energètics renovables i de proximitat. Llavors és una eina molt potent i a molts municipis de València i de l'Estat s'està aplicant ja, sobretot amb un primer enfocament que és el de compartir instal·lacions renovables col·lectives. I vull fer èmfasi en això perquè una comunitat energètica és molt més que això, com està definida a les directives europees, però ara mateix els projectes que eixen és sempre en aquesta part de compartir producció renovable de proximitat. No? I a les ciutats, ja parlant un poc del cas de València, és una eina molt important precisament perquè el 98% de la gent que viu a València viu en edificis multifamiliars, vull dir, no viu en cases unifamiliars on tu tens la teva coberta, te poses les teves plaques i ja està, tu banyes com vols i ja està. La gent viu en edificis i fins fa poc temps no teníem realment aquesta capacitat, no estava reglamentat, no estava permès una instal·lació col·lectiva que estigui compartida entre diferents famílies, diferents habitatges i que es poguera compartir l'energia. Això de compartir l'energia és entre cometes perquè realment hi ha una sèrie de regles ara mateix com està feta la regulació, la legislació, que també és una legislació que està en continu desenvolupament, però que més o menys sí que te permet, sí que te permet tindre una instal·lació col·lectiva i compartir-la entre diferents habitatges.
I a la ciutat el que nosaltres ens trobem, i parlem molt ràpid dels dos projectes que impulsem des de València Clima i Energia, des de l'Oficina de l'Energia, fa més o menys un any i mig vam començar a impulsar els projectes de comunitats energètiques a dos barris diferents de la ciutat, amb dos models diferents també per aprendre. Una d'elles va basada en coberta pública, és a dir, per a una d'elles tenien una coberta de l'Ajuntament de València, l'Ajuntament va decidir cedir a una potencial comunitat energètica veïnal perquè tinguin allà una instal·lació renovable i es connectaren a ella i el consumiren d'ella i així donar-los aquesta facilitat de la superfície pública. I a l'altre barri es va buscar que hi eren cobertes privades, també perquè sabíem que és en realitat el cas més replicable. Vull dir, si aconseguim promoure una comunitat energètica i aquest tipus d'instal·lacions en cobertes privades, doncs aconseguim realment el que busquem a la ciutat. Vam començar fent una campanya de comunicació per informar sobre el que estàvem promovent, vam fer tallers formatius sobre elements bàsics de l'energia, sobre les energies renovables, sobre aquests projectes de comunitats energètiques. Vam fer un treball participatiu amb el teixit veïnal que ja existia als barris, amb associacions de veïns, amb centres educatius, etc. I finalment vam aconseguir tindre dos grups motors, un a cada barri, de 5-6 persones que es van decidir constituir com a associació. Vam acompanyar-los en la redacció dels estatuts, vam acompanyar-los en un poc la també administrativa, vam fer fins i tot jornades de cocreació perquè ells mateixos decidiren com volien associar-se, com volien que fos la governança d'aquesta associació, d'aquesta comunitat energètica, com volien financiar-se, com un poc acompanyar-los en la presa de decisions perquè les comunitats energètiques entenien que havien d'eixir de la ciutadania. Això va ser un èxit, la veritat, perquè tenim les dues associacions que ara mateix estan funcionant i que estan duent endavant els projectes, però la realitat és que l'associació del barri on treballem amb una coberta pública va endavant i la instal·lació comença a funcionar probablement en els pròxims mesos, fins i tot tenen una subvenció de l'IBASE de la Generalitat Valenciana per a temes de comunitats energètiques, mentre que el projecte que es basava en coberta privada no ha aconseguit trobar una coberta on posar les plaques. Això és un problema obvi que patim sobretot a les ciutats, m'imagino, que és la disponibilitat de cobertes a les ciutats. O sigui, no és el mateix convèncer o implicar a ciutadans i ciutadanes aïllats que aconseguir implicar a un edifici o almenys a les quintes parts de l'edifici, que és el que se necessita ara mateix per a posar plaques per a que s'apunten a aquest tipus de projectes. I això és un tema que hem après d'ells. Hem anat a reunions amb administradors de finques amb els que treballem, hem anat a reunions on els projectes als propietaris, hem presentat els números, hem fet tot això, però no ixen perquè continua sent la principal barrera que tenim a les ciutats, aquesta part de que les cobertes privades són multipropietat i que encara queda molta cultura energètica per aconseguir implicar al percentatge que es necessita als edificis per a dur-lo endavant. Bé, jo tenia algunes coses pensades de comentar, però bueno, anem a passar al següent punt i després al torn de preguntes ja ho comentarem perquè si no se mos allargarà molt el tema. I bé, en el pròxim punt anem a parlar sobre l'impacte que puguin tindre aquest tipus d'instal·lacions. I bueno, comencem. A pesar de que la instal·lació de més potència en generació renovable és un pas imprescindible per deixar de fer servir combustibles fòssils, al mateix temps generen dubtes i resistències per l'impacte que tenen en el medi ambient. De preses ja pràcticament no se'n construïen. Ja fa anys que es veu rebuig a la implantació de grans molins eòlics. I més recentment està havent resistència a la creació de grans camps de plaques fotovoltaiques. Com es pot fer compatible la transició de les energies renovables amb el respecte al territori? Ja són punts que hem estat comentant antes, però si voleu fer algun apunt més. Sí, jo crec que la qüestió del model, no? o
com hem de debatre sobre a quin model hem d'anar és la clau de volta, o sigui, ara mateix estem en aquest punt. Les polítiques estan afavorint els grans i el que hem de fer és avançar cap a aquesta generació més horitzontal. La manera, des del punt de vista de fer més compatible la transició amb el respecte pel territori és col·locar el màxim d'artefactes a llocs ja alterats. A Catalunya l'any 2017 va aprovar la llei de canvi climàtic, que guanyés el Parlament, que solament tu ets estat diputat de l'Espallà, doncs vam aprovar aquesta llei i quan parla de canvi climàtic en relació a l'energia, l'article 19 diu com ha de ser aquesta transició. Apunta molt clarament, diu, ha de ser distribuïda, ha de ser participada per les comunitats locals, ha de ser propera a la producció i consum i ha d'utilitzar espais alterats per l'activitat humana de forma significativa abans d'utilitzar espais agraris o forestals. Una cosa és la llei i després altres cops se despleguen aquestes lleis. El decret que tenim del 2019 és un desastre i va en la direcció contrària. És el que està permetent l'aparició de molts projectes grans sobre territori forestal, en el cas de les eòliques, i sobre sòl agrícola, en el cas de les grans centrals fotovoltaiques, i per tant avança en la direcció contrària al desplegament d'aquesta llei. Però vull remarcar que almenys a nivell del model està clar cap a on calia anar. Jo penso que l'exemple que han posat dels països de referència europeus, que hem comentat Alemanya i Dinamarca, van cap aquí, aquesta és la tendència. Per tant, hauria d'anar cap a ubicar el màxim d'instal·lacions a llocs alterats. Què vol dir això? Començar per les taulades. Començar per les taulades, amb les plaques fotovoltaiques, amb el solar tèrmica fins i tot, i a partir d'aquí anar ampliant aquest ventall dins els espais urbans, veure quins tenen possibilitat, equipaments, taulades d'aparcaments. Ara a Palma o a Mallorca em sembla que han tret fa poc una normativa o un pla que obligarà o farà possible la cobertura de no sé quants metres quadrats d'aparcament de l'illa amb fotovoltaica. I a partir d'aquí, un cop ja hem passat i veure què ens dona tot això, doncs entrar també els periurbans, aquests llocs degradats, sovint entrades i sortides dels pobles, aquests solars buits, aquests urbaniables que no s'han acabat d'urbanitzar, aquests urbans que s'han urbanitzat però no estan construïts, i tots aquests espais ja degradats, com els podem ocupar. I a banda del que ho digui una llei, en el cas nostre allà a Catalunya, o en el cas de l'exemple d'Alemanya, aquí també comencem a tindre números de quin és el potencial de cobertura de demandes elèctriques fent les coses d'aquesta manera, aprofitant al màxim els espais ja degradats. Per posar només uns números, l'àrea metropolitana de Barcelona van fer un estudi fa uns anys que sortia que cobrint les taulades útils, i penso que l'àrea metropolitana de Barcelona és molt densa, i per tant la gent viu molt amuntada, i moltes propietats i tal, molta gent vivint a molts pocs metres quadrats, per entendre-nos, només cobrint taulades útils entre un 30 i un 40% de la demanda. Només cobrint taulades útils, cap fotovoltaic. Si això ho ampliem al sòl urbà, aparcaments, al periurbà, i a banda hi sumem l'eòlica, perquè jo n'estic convençut que si no el 100% quasi. Extrapolant aquestes dades de l'àrea metropolitana al conjunt de Catalunya, l'Institut Català de l'Energia diu que ficant fotovoltaica sobre taulades útils a Catalunya es podria arribar a cobrir el 50% de la demanda, concretament el 52%. La Universitat de València fa poc, la Politècnica de València va fer un estudi que deia que cobrint les taulades útils, i nosaltres segur que treballàvem amb aquestes dades, el 99% de la demanda domèstica de la ciutat. Brutal. Les dades tècniques ja les comencem a tindre. Jo vaig treballar en un estudi, col·laborar en un estudi d'un àmbit líder de 3 comarques a Catalunya, en el qual el mateix, fotovoltaica només sobre taulada cobriria el 60% de tota la demanda d'aquelles 3 comarques. L'any passat vam fer un exercici a classe amb una assignatura amb els alumnes i vam agafar una comarca, el Conca de Barberà, la que us comentava abans, on hi ha Sean, Montblanc, l'Espluga, doncs va sortir que la comarca amb fotovoltaica sobre taulada, sobre espai urbà, periurbà i eòlica al periurbà, eòlica menuda de molinets molt petits, calculant els aprofitaments de vent, règim de radiació solar, etc., sortia que la comarca en el seu conjunt era excedentària, podria arribar a ser excedentària. Amb dèficits interns, en algun cas, el cas de Montblanc, el poble més gran, diguéssim, que ho creiem, possiblement trobarem espais en els quals no tindrem
fer només d'aquesta manera però tindrem els municipis veïns que tindran excedents i podran subministrar. No? Per tant, quan anem tenint cada vegada més informació, veiem el potencial de fer una transició ben feta, ciutadana, democràtica, justa, amb el mínim impacte possible sobre el consum de sòl, agrícola o forestal, doncs tenim tota aquesta informació i potser i que ens apunta percentatges molt importants. Tot això que he comentat només és amb solar. Aquí, si anéssim sumant això, l'eòlica, etcètera, doncs podríem tindre percentatges, ja dic, si no del 100% molt propers, i en casos concrets que estem començant a estudiar, doncs veiem com fins i tot som excedentaris, no? Que és el que fan a Wills Polgret, el que fan a Samso, no? Que al final el que fan és generar molt més del que necessiten i amb això fins i tot fer negoci. I que pot ser, com diu, el principal entreball no és un tema tècnic, ara mateix tampoc és un tema econòmic, no és un tema social, no? De com ens impliquem en fer això, com ens ho creiem i com eliminem aquestes barreres, sobretot als espais més densament urbanitzats. Perquè jo crec que això als pobles és relativament fàcil de fer. En aquest cas que us comentava de Wills Polgret, no? Diuen, no, és que els alemanys estan molt conscienciats de tots aquests temes. Jo no sé, no en conec d'alemans, però a Alemanya, aquest cas de Wills Polgret el va començar una persona. Per què? Perquè un granger que estava part de pagar preu de llum va dir, hòstia, doncs me fotré un molí, més plaques. Allò li va funcionar. El veí va dir, no, que li funciona, jo també ho faig. L'altre ho va fer. Quan això ho feia 7 o 8, això ja era Vox Populi, la gent es coneixia, els 1.500 habitants d'un poble, això. Doncs al final tot això, si l'Ajuntament s'hi va implicar, s'hi van implicar organismes, diferents empreses, les persones, tot, i un no res ho van fer. És a dir, que a vegades és aquesta xispa que ens falta, sobretot als més rurals, i és molt més fàcil, penso. En canvi, les ciutats és més complicat, no? La gent no es coneix tant, no hi ha tanta confiança, multipropietats, no sé què. Bueno, potser haurem de començar a imaginar mesures, primer intentar les suaus, no? Les modificacions d'ordenances municipals, de temes de propietat horitzontal, tot el que s'hagi de modificar per fer-ho molt fàcil, i jo des del meu punt de vista no descartant processos radicals però perfectament legals i aplicables dia a dia com és l'expropiació forçosa, no? És a dir, arribarà un moment que això és un bé d'interès general i com als grans se'ls deixa expropiar els pobres països i païses de les muntanyes, no? I dels entorns rurals, no? Els projectes tenen un interès general declarat, no? Normalment se'ls orga i això els habilita per una expropiació forçosa. Quan han de fer una autopista, doncs el llaurador que està aquí li posen el tros en l'aire i ja està, però és un interès general. Si ens creiem la transició energètica, que és un interès general, jo crec que en primera instància s'ha d'intentar fer d'una forma més parlant-ho, però potser arribarà un moment que haurem d'emprendre més, no? L'interès general i, escolti, aquesta teulada d'aquest edifici, no? I els xans que expropies, i ja està, i escolti, no? I no passa res, i això som un revolucionari bolivarià, però el sistema capitalista és el que està fent dia a dia, està expropiant dia sí, dia també. Ara ja en tant perquè tot està parat, no? Però vull dir que canviar la cultura de que es pot expropiar de dalt a baix, jo crec que l'hem de canviar. Hem de canviar i hem d'entendre que també de baix a dalt podem expropiar coses, no? Quan són d'interès general i han de respondre doncs, a un bé col·lectiu. Jo penso que aquest és un dels casos i que a les ciutats, sobretot que és on penso que podem trobar més limitacions, ens podem trobar més de situacions, no he de descartar totes les possibilitats, ja dic, perfectament lògiques amb un sistema en el qual doncs, hi ha uns interessos generals que evidentment aquest possirà, si no el més important, dels més importants, juntament amb l'alimentació, que se'n va parlar ahir aquí també. Sí, jo molt ràpid, perquè anem mal de temps, però un comentari només. Anava a comentar també justament aquest estudi de la Universitat Politècnica de València, de la Càtedra de Transició Energètica Urbana, que va fer una estimació, no? I va posar de rellevància el potencial que tenen les teulades i les cobertes d'una ciutat per a cobrir almenys part del seu consum energètic. Nosaltres com a administració local tampoc entrem molt en aquest debat perquè ens centrem en la ciutat i la ciutat vull dir que no entren en les competències els territoris del voltant, sinó que ens centrem en promoure comunitats energètiques i instal·lacions renovables en general a la ciutat i veiem que és com un pas necessari i imprescindible, primer de tot per eficiència del sistema, per disminuir les pèrdues del sistema,
En segon cas, per l'empoderament i la consciència ciutadana que provoca tindre energia renovable i de proximitat. I en tercer lloc, per també un tema de responsabilitat de la ciutat com a gran consumidora d'energia que és, doncs almenys intentar reduir tota aquesta dependència energètica que tenim de zones perifèriques o rurals o com es vulgui dir. I per tema també que estàvem parlant de les cobertes privades d'edificis i aquesta gran barrera que existeix, nosaltres precisament confiem en aquest model de les comunitats energètiques, poder aprofitar cobertes públiques, com s'està fent ja en un dels projectes que comenta, perquè trenquen amb aquest coneixement i aquest aport que pot haver en les ciutats de posar instal·lacions pioneres i pilots en cobertes públiques que són de propietat municipal per a que en participi d'aquestes comunitats, entre un poc en la dinàmica i llavors confiem que començaran a aparèixer també instal·lacions en cobertes privades, no? I confiem que precisament amb aquest impuls públic, gràcies a la figura de les comunitats energètiques que te deixen compartir instal·lacions entre vivendes que estan en un radi de 500 metres al voltant de la instal·lació, doncs trenquem aquesta inèrcia que patim a les ciutats de que no coneixem els veïns, no sabem sobre aquests temes, no ens posem d'acord i tot això. Molt bé. A veure, teníem algun punt que volíem parlar, aunque anem ja fora de temps, així que, si us pareix, podríem parlar, si algú de vosaltres teniu alguna pregunta que vulgueu fer-nos. No sé si algú té... Vale. Jo volia introduir una qüestió que així a les comarques del nord patim la problemàtica de la mar, la molta alta tensió. Jo estic en el grup de contra la mar a Borriol i volia comentar-li al membre de l'oficina de l'energia perquè la mar passa per tota la península, des del Marroc i el Pròxim Orient anirà cap als mercats europeus. Si sabeu si ja estan cridant la gent per la zona de València, si ja sabeu com està la situació per la zona de València i a tots quines creu que són les claus per aturar aquests projectes especulatius d'energia. Si dic la veritat, no tinc ni idea, no he sentit res sobre això a València, o sigui que no et puc dir res. No sé si està arribant ahí, si ho està patint algú, però jo no tinc idea. Jo, a veure, la veritat és que per la meva part el que penso és que tot això també ve de poder fer instal·lacions com hem estat comentant tot el rato, poder fer instal·lacions properes que es puguin compartir d'una manera que l'energia no tingui que viatjar lluny, perquè al final en el tema de la mar la qüestió és la capacitat de poder transportar molta energia a gran escala, des d'Europa fins a Marroc, com has comentat. I si d'alguna manera l'energia que podem tindre, no depenem d'energia que tingui que vindre de fora, sinó que depenem d'energia que se genera propet d'on vivim, aquests temes se podrien evitar. Ahir hi ha el tema de l'especulació, de si realment no la volen perquè hi ha una necessitat, si no volen fer aquestes línies per poder vendre energia i guanyar diners en ella. Ahir ja entra un altre tema que jo la veritat és que no desconec, no podria parlar més d'això. Les línies d'alta tensió o les de molt alta tensió responen al model centralitzat, no? Com més permets que apareguin més número d'objectes d'aquests grans lluny dels llocs de consum, com són les grans centrals eòliques o ara les grans centrals solars, a llocs poc poblats, doncs això s'ha de portar en un altre lloc i necessiten, des de la seva lògica, necessiten aquestes línies. I per tant, què es pot fer per aturar això? Doncs, home, intentar lluitar contra el model aquest centralitzat, perquè quants menys projectes grans hi hagi lluny dels llocs de consum, doncs, com hem comentat abans, no? El País Valencià, l'Aragó, el sud de Catalunya, doncs menys línies seran necessàries. Per tant,
anar a matar el bitxo d'arreu, no? Quan és dit, vull dir que no, quan menys projectes d'aquests grans apareguin, millor, però no quedarà justificat, ja, no és que quedarà justificat, és que als promotors ja no els interessarà fer una línia la faran si ha de passar doncs, una certa quantitat d'energia, per poqueta no s'hi posaran. I després, si no podem per això, perquè és un tema multifactorial i depèn de moltes coses i de les lluites i dels territoris, si es pot aturar o no aquests projectes de grans centrals, per aturar concretament aquestes línies doncs, bueno, des de la planificació autonòmica, diguéssim, no? Pues en el cas de Catalunya, el Pla Territorial General de Catalunya de l'any 95 diu que s'havia d'haver fet un pla sectorial de xarxes elèctriques i no s'ha fet. De fet, no tenim ni pla de l'energia, com he dit abans, no? Un pla territorial, un pla amb vinculació real sobre l'ordenació del territori. Home, si tu tens un pla que preveu una sèrie de coses i d'altres no les preveu, per molt que ara vingui una empresa o una elèctrica o un qui sigui i diu que et vol fer passar, però tu el teu pla diu que no, per allí no hi passa, doncs no hi passa. Hem de recordar que l'estat espanyol, les comunitats autònomes tenen competències exclusives en matèria d'ordenació del territori. Per tant, si tu les executes, tens capacitat de decidir coses. Si tu no les executes, que això passa a Sovint i a Catalunya aquest pla no està fet, ja l'espera, un dia aquell, doncs te poden fer passar les coses per vulguin, perquè quan tu no has planificat, es pot estar a l'Estat, en aquest cas, doncs el traç d'una línia, que a més és autonòmica, per tant, se legisla i estatal. Però si tu tens una planificació, l'Estat no pot vindre a fer el que li doni la gana, home, sí que ho pot arribar a fer modificant-les i ho pot fer, i estem acostumats a veure qüestions regressives des del punt de vista democràtic i que va en contra, no? dels plans locals, etc per part de l'Estat. Però si tu no fas aquest esforç primer, doncs nosaltres ho tenim molt fàcil. No? I després ja a nivell municipal doncs, també hi ha una sèrie d'eines que conec exactament la legislació urbanística del País Valencià, però en el cas de Catalunya sí que permetrien d'alguna manera jugar també des dels ajuntaments amb aquesta planificació via POUs, no? Via plans d'ordenació urbanística, per poder habilitar o no, o blindar llocs, no? per poder decidir que en un lloc del teu terme hi hagi coses o no hi hagi coses. No? I en el cas de grans projectes, ara hem vist com molts ajuntaments, més d'una trentena, han iniciat modificació de normes de planejament que els habilita a suspendre llicències en no urbanitzable durant un any i mig, un any prorrogable a 2, i amb aquesta modificació blindar determinades zones del terme on ara hi tenen projectes per ficar-hi doncs, centrals eòliques o fotovoltaiques. No? El mateix es pot fer amb de les línies d'alta tensió, és a dir, tu pots dir que a tal zona no hi habilites sistemes i per tant allí la línia no hi passa. Home, al final poden arribar a passar si s'hi posen les banyes, perquè l'Estat té tots els poders que vulgui per canviar normes i passar-ho damunt, igual que les comunitats autònomes també poden fer mateix sobre els ajuntaments. Els ajuntaments pobrets són els últims que estàs allí, no? I persones que viuen allà. Vinc a dir que d'eines diverses, clar, no que són fàcils, a banda doncs, de les al·legacions, de les mobilitzacions, etc. No? Però tot és efectiu al final, i quan més de tot això puguem fer, doncs més possibilitats hi ha d'aturar aquest tipus de projectes. Sí? Però ja vaig conèixer un físic nuclear i em va donar com dues raons per les quals l'energia renovable és tan bonica com ells. La primera era que no és tan eficient com podria ser l'energia nuclear. Imagina que està relacionat amb el que heu dit de l'emmagatzematge i això. I l'altra raó diu, clar, és un renovable, però després, ser un panell solar, una pala eòlica, no es pot reciclar o reutilitzar. I, bueno, per saber un poc quin és el vostre punt de vista, què li contestaríeu a aquesta persona, perquè sí que parla de les energies fòssils, però crec que les nuclears no les heu comentat, no? Per saber el vostre punt de vista com a expert. Jo aquest és un tema que podria parlar 2 hores. Jo soc d'allò que he dit al començament i ho tenim allí, això. Clar, jo el que li diria és dir, si els residus radioactius també el reciclen o no el reciclen. Clar, perquè ells diuen, bueno, sí, però és una universitat, és la més neta, Clar. Però els residus radioactius de moment estan tots a llibres nuclears, a la guarda dels seus, algunes ja han començat a ampliar a dipòsits fora exterior, d'una manera bastant cutre, per cert, i estan allà i ningú sap què fer. Vull dir que a nivell mundial ara mateix no hi ha cap consideració científica de quina és la millor manera de gestionar els residus, ja no d'eliminar-los, perquè ja
sols de com gestionar-los. Cada país està fent una política diferent. Els foten a terra. Els inglesos als anys 80 fotien al mig de l'oceà Atlàntic, m'explicarà. N'hi ha que els emmagatzemen en superfície, però tots juntets en un lloc de l'estat. D'altres amb individuals a cada central, no, és un descontrol. El risc intrínsec d'accident és tremendo, el dia que en peti una, el drama que genera sobretot a l'entorn aquell més immediat és molt gran. I a part que el nuclear no és una cosa del passat, totalment, no és ni del present encara, depèn de les zones, no? A València, a Catalunya en depenem bastant elèctricament perquè de Catalunya un 50% de tota la llum la fan les nuclears. El País Valencià és un 20 i pico per cent a partir de Cofrents. Jo vinc a dir que les nuclears són de passat perquè fa 20 anys o més, o 30 ja, a Europa no es fa cap central nuclear, no se'n fa cap. Vam començar al piloto a Finlàndia farà, sembla que ja més de 10 anys, i els van dir que encara 5 anys la tenien feta i que els costaria 3.000 milions d'euros. Allà ens que quintuplicat el preu i encara no està en marxa, imagina't. I gent que es dedica molt a estudiar el tema nuclears diu que només per substituir l'actual parc de centrals nuclears, perquè clar, es fan velles i les van tancant, i ja s'estan tancant nuclears. Doncs només per substituir l'actual parc de centrals nuclears que hi ha al món, que són uns 440 reactors, caldria començar la construcció de 2 reactors cada mes durant els propers 20 anys. I això no està passant. El món no està passant que cada mes se comencin a construir 2 reactors. Per tant, la nuclear no pot ser la solució a res, perquè és que no està passant això ara mateix. Mentre aguanten, doncs mira, van connectant a la red i van generant el que poden, no? Perquè cada vegada estan més hores aturades, els manteniments que abans ens duraven un mes ara ja duren un mes i mig, perquè són molt velles ja, de pensar que tenen ja 3 anys aquestes nuclears, no? Per tant, també el que passa són més perilloses, no? I el risc d'accident és major, no? I a més jo crec que hi ha un context dins de les pròpies empreses, sobretot Iberdrola, en el cas de l'Estat, no? Que lidera una miqueta el tancament de les nuclears perquè veuen que això és un perill, que el dia que passi alguna cosa poden tindre molts problemes a nivell d'imatge, a nivell financer. Al Japó els van petar 3 reactors i mig. El 2011, com recordeu, Fukushima, el Japó és la primera o la segona potència tecnològica mundial i els hi va petar 3 reactors i mig. Vull dir, els CNS no ens passarà, no? Quin risc tenim que no ens passi. Això per dir-ho de la nuclear. I el tema de les renovables és cert, ja ho hem apuntat abans. Les renovables no són innòcues. És a dir, tot amb aquesta idea d'impacte, tot llaurar la terra d'impacte, tallar pits d'impacte, tot impacte, viure d'impacte. I hem comentat que la transició energètica, per suplir tota l'energia que estem ara, elèctrica d'origen renovables, és impossible, des del punt de vista que hi ha coses no electrificables, i des del punt de vista que no hi ha nous materials per fer tota aquesta transició. I després tindrem el problema, i ja ho hem fet també, que per aquesta transició necessitem els carburants fòssils, sobretot el petroli, perquè facin a les màquines, que facin les plagues, que vagin els barcos, puguin portar les plagues a diferents llocs, etc. I no està clar fins quan tindrem accés a aquest recurs. Està ara barat, però que ara aquest hivern ja l'estat li comencem a veure les orelles al llop, no? Del preu, gas, de no sé què, de l'escassetat d'alguns productes que comencen a faltar aquí i allà per tancaments d'estoc, de cadenes, de transport, etc. No sabem què podrem fer. I és que això al final té un problema de residus, clar, perquè al final les pales dels aerogeneradors són fil de vidre, que estan fotent ara amb les pales, que les enterren per aquí per allà, una part se reciclen. Aquí ens queda també un procés d'aprenentatge que si no som capaços de fer-ho, ens trobarem que haurem esgotat uns recursos que quan acabarà al final de la vida útil, d'aquí 20 o 20 anys o 30 d'aquests molins, els haurem de llançar i no podrem continuar subsistint amb aquesta energia, haurem de fer una altra cosa. Hi ha d'haver un camp d'investigació i potencial per fer uns millors reciclatges del màxim de materials d'aquestes renovables, d'aquestes instal·lacions renovables que comencem a ficar ara, per d'aquí 20 o 30 anys els puguem reciclar, si no el 100%, el 90% o el 99%. Perquè és que si no, no servirà de res haver fet aquesta transició per viure en altres uns quants anys una mica millor, però els que vindran darrere no tindran
ni silici, ni tindran liti, tindran coure, ni tindran petroli, ni tindran res per continuar subsistint. O en tot cas ho podran fer, però amb un altre model de vida, doncs, sense llum, sense tanta energia, movent-nos menys i retrocedint una miqueta en la història. No? Bueno, que la cosa està fotuda. Tant amb el nuclear, evidentment, jo no comparteixo gens el model de nuclear com fins i tot amb les renovables. No són innòcues. Sí, simplement comentar, això ho vaig veure aquesta setmana i vaig veure, crec que va ser a Dinamarca, que és una idea, no? Però una empresa de recent creació el que estan fent és aprofitant les pales ja que volien tirar dels molins, les han aprofitat per fer estacions d'autobusos. O sigui, com les parades de l'autobús, en vez de fer la coberta de xapa o de vidre o el que sigui, doncs un tros de pala retallat, anem a la formeta i són maneres d'aprofitar coses que en un principi s'haurien de tirar. I a poc, com ell ha dit, hi haurà una investigació i aniran eixint més i més idees de com reaprofitar aquests materials i de com no deixar-ho perdre tot a un vertedero abandonat sense tindre ninguna eixida. Ara mateix estem fotuts. Vull dir, tot el que els panells tenen mal reciclatge, la fibra de vidre té mal reciclatge i evidentment els residus radioactius no tenen cap tipus de reciclatge. Això és enterrar-lo en un forat o cosa més. El període de desintegració d'estos materials és llarguíssim. Vull dir, poden passar segles fins que això pugui arribar a ser innocu. I ara mateix el que hi ha. A poc aniran havent més alternatives i en aquest creixement que està havent igualment haurà d'haver un creixement equitatiu en quant a solucions de reciclatge. Jo només per donar un poc més aquesta nota positiva, diria això, que estic convençut que el potencial de reciclatge i de reutilització d'elements de les energies renovables o bateries o coses així és molt major que de residus nuclears i altres coses. Vull dir que estic segur i ja s'estan fent proves i projectes d'innovació que s'aconseguirà reutilitzar i reciclar gran part dels residus que venen de plaques solars o de molins eòlics o de bateries o de coses així. Encara no estic totalment clar. I després també un poc per donar la nota positiva també en l'altre sentit. Vull dir, les renovables no aconsegueixen, o sigui, no són l'única solució al problema que tenim d'aquest model energètic tradicional, però són una part de la solució i quan parlem de que això ha d'anar acompanyat d'un canvi cultural, doncs estem parlant precisament d'això, no? D'un decreixement o d'un ús més eficient, lògic, racional dels recursos que acompanyarà a un canvi també de les fonts d'energia i coses així. Jo estic convençut que vull dir que amb això, amb un canvi cultural i amb el suport d'aquestes noves tecnologies, de les renovables, d'aquestes noves figures com les comunitats energètiques, etc., sí que hi ha una alternativa viable per a viure una vida sostenible i a més digna i agradable. Vull dir que parlem de decreixement, tampoc hem de parlar de tornar a temps antics ni coses estranyes que la gent moltes vegades s'espanta, sinó que hi ha alternatives de canvis en els nostres hàbits, canvis en els nostres models de producció, de consum, etc., que ens permetran viure una vida agradable i digna i a més que sigui sostenible, estic segur. Algú s'anima a preguntar alguna més? A vegades si alceu la mà no vos veig perquè està tot fos, però... Bueno, és això. És una llàstima perquè volíem parlar algunes coses però s'ha fet bastant tard. Però bueno, esperem que vos hagi agradat. La veritat és que a mi m'ha paregut molt interessant els dos punts de vista.
i espero que a vosaltres també. Moltes gràcies per escoltar-nos. Pero una cosa más. Sabeu ¿Sabeu si el professor brasileño de la Bueno, Sergi, fixem